és Britten en estat pur, Per tant, tots els elements rítmics, tot el joc de colors, però també harmònicament, que ell va explorant aquest terreny de fer dues tonalitats alhora. Es muy rico musicalmente, digamos, hay de todo para trabajar, para sacar afuera, ¿no? En cuanto a articulación, colores, timbres. Pero sobre todo, para mí el gran desafío es que perdure lo esencial, que no es la coordinación, sino que es el gesto musical, ¿no? I amb uns elements també molt clars, perquè per un costat tens gran orquestra, gran cor i soprano solista. Per l'altre tens orquestra de cambra, tenor baríton amb els textos en anglès, i un tercer element que és cor de nens i orgue. Amb una campana que també té personalitat, que sempre toca, fa sostingut do, toca un tritó, només toca aquestes dues notes, que és el tritó, i que està avançant sempre, o nens, o moments litúrgics, que va apareixent també gairebé com si fos un personatge, no? Lo importante es que los coristas tengan en cada momento la actitud del momento y no, para que no quede una cosa monocroma, sino con todos los colores, como está muy bien escrito y descrito en la partitura. Britten no va pensar, faré una cosa difícil, la idea era faré una cosa que transmeti el meu pensament i més enllà de lo musical, perquè va més enllà, és la seva reflexió sobre aquesta irracionalitat, sobre aquest drama, sobre aquest horror. És una obra mestra, és una obra perfecta, li va sortir perfecta.